Quines ganes de tornar a sentir la veu del Raül. Raül, gràcies per ser avui aquí. Quines ganes de tornar-vos a veure i de tornar-los a parlar i de poder fer campanya i d'explicar l'important que és la política en el nostre dia a dia, encara que alguns ens vulguin dir que això no és important, doncs sí, estem aquí perquè la política és important, perquè depèn de tots nosaltres i depèn de nosaltres el nostre futur. Me'n recordo, Raül, que quan vam anar a Lledoners, vaig anar a Lledoners, i en aquella sala amb l'Oriol i amb tu us vaig dir que la gent de Rubí treballaríem incansablement perquè en aquesta ciutat hi hagués un canvi, sigués una ciutat republicana el 2019. El que passa és que van haver-hi altres que també van treballar incansablement, però ho van fer utilitzant la xenofòbia i utilitzant el racisme i van aconseguir esgarrapar uns quants de vots. És per això que cal tenir present aquestes circumstàncies, perquè és per això que cal tenir present que no tindran cap mena d'escrúpols ni un per aconseguir o per reutilitzar els vots de la ultradreta, els vots de Vox. I això és el que nosaltres no hem de permetre, el que vosaltres no heu de permetre. I per tant farem que el 2023, Raül, Juli, tots els que estem aquí, Rubí sigui una ciutat republicana com ho és avui Manresa, Sant Cugat, Lleida o Tarragona. I ho farem. I us ho dic no jo perquè estic aquí, sinó us ho dic en nom de les més de 7.000 persones que en aquell moment ens van votar. Van votar el projecte republicà, van votar per un futur col·lectiu, un futur d'esperança. I sé que ens ajudareu, els que esteu a casa, els que esteu aquí, perquè els vostres problemes són els nostres problemes, perquè les vostres esperances són les nostres esperances. I aquí és on estem nosaltres. A l'altre cantó hi ha aquells que són capaços, per exemple, de comprar els vots amb un trànsfuga. Són capaços d'una legislatura pactar amb Ciutadans i a l'altra amb Comuns, perquè no tenen ideologia. Els hi és igual absolutament tot, perquè el que volen és eternitzar-se en un poder on a Rubí porten gairebé 20 anys d'immobilisme, 20 anys en una ciutat que coneixeu, una ciutat que s'està tornant grisa, contaminada, i aquí som i estem els d'Esquerra Republicana per fer aquest canvi. Per tant, tenim un objectiu, un primer objectiu, el 2023, que és fer fora el Partit Socialista de l'Ajuntament de Rubí. I sé que teniu ganes i sé que ens ajudareu a fer-ho. Perquè a més estic convençut, i moltes vegades m'heu sentit a dir, que la República Catalana naixerà de ciutats com Rubí. És aquí on naixerà la República Catalana. És aquí, en aquesta àrea metropolitana, absorbida durant tants i tants anys pel Partit Socialista i els que ara són els hereus d'Iniciativa, és aquí on semblava impossible que el republicanisme ressorgís, on semblava impossible que l'independentisme pogués ser hegemònic. Doncs és aquí on ho hem de fer, és aquí on guanyarem. I és aquí on no fa gaires anys a Rubí hi havia zero regidors independentistes. Avui a Rubí hi ha 8 regidors independentistes, 7 dels quals són d'Esquerra Republicana. 7 dels quals són d'Esquerra Republicana i lluitem per l'alcaldia. I ho fem amb un projecte inclusiu. Aquesta és la diferència, amb un projecte inclusiu, que és igual l'idioma que parlis, d'allà on vinguis o del Déu que resis. Això és un projecte col·lectiu, un projecte de futur. I per això el Raül està a la presó, per això el Jordi està a la presó, per això l'Oriol està a la presó, la Carme, el Josep, la Dolors, i tenim més de 3.000 represaliats i per això tenim els nostres exiliats. Per tant, es pot o no es pot fer aquest canvi? Pregunteu-vos-ho. I tant que es pot. Però és que a més s'ha de fer. Estem obligats a fer-ho, estem obligats a lluitar cada un dels vots per aconseguir aquest objectiu. Però primer tenim una cita. Primer tenim una cita històrica, una vegada més, sí, una cita amb les urnes, una cita aquest diumenge, perquè és l'única manera d'avançar. Cada batalla que fem, cada batalla que guanyem ens acostarà a la república, ens acostarà a la victòria. I hem de mirar i aprendre de les generacions que ens han precedit, com el Pere Aguilera, l'últim alcalde republicà d'aquesta ciutat, amb els esforços i els sacrificis que van fer, ho deia al principi l'Oriol, el sacrifici que és comparat amb el sacrifici que podem fer nosaltres, que és anar a votar el diumenge, i fer-ho pels que ens han precedit, però també fer-ho pels nostres companys que avui estan exiliats, que estan a la presó, que estan represaliats, perquè aquests companys ho fan perquè la gent pugui viure millor. Aquest és l'objectiu, i això és el que tenen por, que la gent pensi, que la gent reflexioni, que la gent visqui millor, que la gent sigui lliure, i això és el que lluitem, i això és el que lluiteu. I no heu reculat, malgrat aquests anys de presó, i que encara esteu, s'ha de dir, perquè estan en tercer grau. Això no és llibertat.
i no han reculat, al revés, som més ferms que mai. I aquest és l'exemple. I per tant hem de ser-hi i hem de ser-hi. I aquest diumenge hem de ser-hi tots. I hem de ser-hi perquè volem governar, ho deia la Lídia abans. Volem governar les nostres institucions. I tant, sí, les nostres institucions, que no ens ho facin des de 600 quilòmetres enllà. Volem governar les nostres institucions i ho volem governar sempre, i ho volem governar tot, amb responsabilitat, on i quan calgui, perquè ara no és fàcil. No és fàcil assumir la responsabilitat de la gestió de la pandèmia, però Esquerra ho està fent. I no és fàcil, però ho està fent i ho farem on calgui i quan calgui, perquè som el partit més útil, som el partit més net, som el partit més compromès per donar les eines necessàries perquè tots vosaltres, perquè tota la gent se n'en surti, perquè pugui tirar endavant, perquè pugui pagar el rebut de la llum a final de mes, el rebut del gas, perquè pugui tenir una vivenda digna, perquè puguem tenir un recurs sanitari que ens mereixem o les millors escoles, o perquè les nostres empreses puguin donar feina als treballadors i a més ho facin amb dignitat pels treballadors i per les treballadores. I des d'aquí una forta abraçada als companys de les Cremalleres de Rubí que aquest cap de setmana van patir a l'incendi. I ho deia al principi, serem una ciutat republicana i dependrà de vosaltres. I el 2023 serem una ciutat republicana amb el Pere Aragonès de president de la Generalitat de Catalunya. Clar que sí, amb Esquerra Republicana presidint la Generalitat de la Catalunya. Només faltaria, amb una Esquerra Republicana ferma amb el compromís històric que tenim amb la seva gent i amb aquest país, amb la gent d'Esquerra, que s'estima la seva gent, que s'estima aquest país, per retornar els exiliats a casa seva, per treure els presos polítics de la presó. I per fer això us necessitem. I no només us necessita Esquerra Republicana, us necessita Rubí i us necessita el país. Així que, amics i amigues, companys i companyes, com diu un il·lustre rubinenc, Catalunya, tu a la teva. Visca Rubí i visca Catalunya!